ve del Servei de Currículum d'Infantil i Primària del Departament i que a més és coordinador de la xarxa de competències. Hem cregut convenient que ara era un bon moment per fer aquesta xerrada perquè hem viscut ja i hem començat a caminar durant aquest curs amb aquest nou currículum, tots plegats. Alguns centres heu fet formació i per tant ara comencen a sortir també aquests dubtes, dubtes en quant als conceptes, en quant què ens està explicant el currículum, dubtes en les estructures d'aquest currículum i fins i tot algun dubte potser d'aplicació del currículum a l'aula. Aleshores, comprendre, entendre i unificar una mica el significat sobre aquest nou currículum ens permetrà més endavant, a l'hora de debatre, a l'hora de compartir aquelles pràctiques tal com ens vam proposar en el seminari de cap d'estudis a principi de curs, que tots tinguem aquest marc una mica compartit, que tots coneguem quin enfocament té aquest currículum i que compartim aquesta mirada. I per últim, ja segueixo la paraula, Francesc, fer la xerrada ara ens permet conèixer millor el currículum de primera mà i de la mà del Francesc, que és un molt bon expert del tema, i jo ja no dic res més i endavant quan vulguis. Moltes gràcies. Jo soc el Francesc Segura, soc mestre i ara la meva escola està al Prat de Llobregat i ara porto uns anys que estic alliberat al Departament d'Educació. Treballo al currículum i, com ha dit ella, de la coordinació. O sigui que soc, com qualsevol de vosaltres, un dia d'aquests us voleu presentar una de les passes que surten al departament i us presenteu i us agafo allà és el mateix, d'aquí uns anys algú de vosaltres estarà aquí i durant un temps i després tornes a l'escola i són aquestes coses que anem fent. Llavors, mireu, hem fet aquest sistema que vosaltres pugueu fer preguntes, que Déu-n'hi-do les preguntes que heu fet, que estan molt bé, o sigui que jo crec que tocarem tots els temes que poden tenir a veure amb aquest currículum i ho hem fet així perquè a aquestes alçades del curs i després d'haver sentit ja coses sobre el nou currículum, venir a fer una xerrada sobre el nou currículum, podria haver-hi moltes d'elles que dius, no sé, això ja m'ho sé, el que m'interessa és això altre, no? Llavors per això ho hem fet així més directe i podeu fer les preguntes. Veureu que la presentació és, crec que són 13 preguntes, de les que he agrupat algunes de les que heu fet, que m'han passat les companyes, però fem una cosa, mentre anem contestant les preguntes, si sorgeix una nova pregunta sobre aquella, segueu el braç i la responem al moment, no cal esperar-se al final, perquè així ho fem una mica més de diàleg, de conversa. Abans de començar, suposo que ja la coneixeu, pàgina del nou currículum, si entreu a Google i poseu nou currículum, us surt aquesta pàgina web, aquesta és una captura d'aquest matí, potser demà hi ha una altra interfaix, però pàgina del nou currículum, avui me sentireu dir, això és un material que l'estem preparant i que d'aquí a poc el publicarem a la pàgina del nou currículum. O sigui que tot el que tingui a veure amb les coses que anirem, sempre que tingueu qualsevol cosa, la font que poguéssim dir directa sobre el que és el nou currículum, les trobareu en aquesta pàgina web. La següent diapositiva. Això no ho heu preguntat, però a mi m'agrada explicar-ho, que és la pregunta aquesta de dir, el curs passat, no sé si algú de vosaltres al mes de setembre, amb la que estava caient, després de la pandèmia, tot el que teníem als nostres centres d'organització, no sé si algú va pensar en aquell moment, aquí se l'ha pogut aprovar ara un nou decret. No sé si algú ho ha pensat, si ho va pensar, ara és el moment que ho puguem reconèixer i dir que és que no tenen una altra cosa que fer que a setembre de l'any 2022 aprovar un nou decret. Llavors l'explicació és molt senzilla i a més és una explicació que és de perogrullo. Cada vegada que a nivell estatal s'aprova una llei d'educació, els diferents territoris de l'Estat disposen de 2 anys, ni un mes, un mes menys si ho fan abans, disposen de 2 anys per desenvolupar aquella llei d'educació en el seu territori. Si no ho fan, s'aplica al 100% la llei d'educació. O sigui, els diferents territoris tenen un marge d'autonomia per poder adaptar el que és la llei. A nivell de Catalunya, en teoria és 60% Catalunya, 40% Estat, en teoria, perquè després hi ha les segons quines diferències. Si tu després d'aquests 2 anys no fas el decret que desenvolupa aquesta llei, s'aplica al 100% el que és la llei. Llavors una oportunitat com aquesta és que no la podem deixar perdre. El que volem és seguir mantenint una estructura, com ara veurem, curricular, una manera de fer que doni continuïtat al que vam començar l'any 2000 a Catalunya, que va ser
l'opció per fer un currículum per competències. Llavors aquí teniu un calendari que si l'aneu passant i alguns de vosaltres té memòria històrica o ha estudiat, anireu veient que cada vegada que hi ha hagut una nova llei, que normalment ha estat cada vegada que hi ha hagut un canvi de govern significatiu, doncs a Catalunya els 2 anys següents s'ha fet un decret. Això què vol dir? Que si algú de vosaltres està preguntant quan hi haurà un nou decret a Catalunya, doncs el dia que a nivell estatal veieu per les notícies s'ha aprovat una nova llei d'educació, agafeu el calendari i digueu en 2 anys tindrem un nou decret, com a mínim, si no abans. O sigui que són les coses que també és interessant. Llavors, una vegada dit això, dir-vos que a Catalunya, des dels anys, perdoneu, des de l'any 2000, com us he dit, es va passar, això és abans del 2014, s'està fent tot un trànsit de passar d'un currículum basat, estructurat exclusivament per continguts. Hem tingut un moment entremig en què hem fet un currículum híbrid entre continguts i competències, que han estat la LOE i la LOMCE, i actualment el currículum que hem aprovat és un currículum 100% competencial. La seva estructura, les seves propostes, aposten que la manera com la recerca ens diu que els alumnes aprenen més i millor és a partir de les competències. I això també és un canvi significatiu en el que són tots aquests anys. Llavors, aquesta sí que era una de les vostres preguntes, de dir, quins són els canvis que implica el nou currículum? És a dir, què és el que, si haguéssim de fer un resum, quins són aquests canvis? El que us presentaré ara no són ben bé aquests canvis, o sigui, faig una mica de trampa, sinó que el que us presento ara és una diapositiva per explicar-vos que aquest currículum és un currículum de continuïtat. És més, el que fa aquest currículum és aquells centres que s'havien avançat en desenvolupar horaris, manera de treballar amb els alumnes flexibles, el tema de treballs de codocència, de treball per projectes, la terminologia que vosaltres vulgueu dir, que a vegades no encaixava amb el que era l'estructura, agrupació dels alumnes, no per cicles, sinó per comunitats o per la manera que sigui. Tots aquells centres que estaven en aquesta situació, que a Catalunya n'hi ha moltíssims, amb aquest nou currículum estan emparats al 100% a nivell legal, podríem dir, perquè el nou currículum reconeix i potencia totes aquestes maneres de fer. Teníem un currículum que és que això ja venia d'abans, no és que diguis, no, això és nou, no, això ja venia d'abans. Un currículum que estava basat en l'aprenentatge globalitzat, les condicions d'aprenentatge, en la relació amb l'entorn, en formar persones competents, l'avaluació reguladora. No és que siguin nous, no és que siguin coses noves, sinó que és una continuïtat, un donar-li reforç a aquestes idees són les que creiem que fonamenta el nou currículum. Però hi ha una diapositiva que normalment posem al final, que són d'aquelles, sabeu, que fan una mica allò d'encoratjar i que queden boniques, que és una frase d'aquest pedagog que ja va morir ara fa poc, amb 94 anys, el Miquel Soler i Roca, que té aquest llibre que si per l'estiu no sabeu què llegir, us el recomano, Educació, Resistència i Esperança. Eres un pedagog, el que passa que és poc conegut a Catalunya perquè va treballar molts anys a Sud-amèrica. Quan va venir ja cap a Catalunya, quan va tornar cap a Catalunya ja estava jubilat, però aquest llibre el va fer des d'aquí. I en el seu pròleg té aquesta frase que a mi m'agrada recollir-la perquè si haguéssim de dir quina és l'essència d'aquest nou currículum, és aquesta. Educar per fer persones més lliures, més capaces, més autònomes, més solidàries i més felices. Aquestes coses normalment són a la poesia i que tots nosaltres crec que aquesta frase la podríem posar en la portada de la nostra web, de la nostra escola, com a intenció d'escola. El currículum, encara que sembli que és un text més dur, perquè a nivell no ens deixa posar poesia dintre del currículum, però encara que ho intenti, el que hi ha allà dintre, la intenció que hi ha allà dintre, és justament anar cap a aquest camí. A més, dir-vos, això ara faig només titulars perquè després sortiran en les vostres preguntes. Dir-vos que és un currículum que vol ser encara més flexible, més obert, a que els centres puguin tenir autonomia per adaptar el seu projecte educatiu, la seva manera de fer, als alumnes que tenen. Alguns exemples, que després surten una pregunta. En l'anterior currículum els àmbits venien determinats, ara sou vosaltres els que determineu els àmbits, els que decidiu si voleu treballar més d'una àrea de manera conjunta i quines. Les hores de gestió autònoma s'amplien, encara que després també compararem l'horari veureu que tampoc és un problema que hi hagi més o menys hores de gestió autònoma. Els horaris són per tota l'etapa. Abans us he dit
hi ha un 60% que fem com a Catalunya i un 40% que fem com a Estat. Quan us he dit que no és del tot així, és perquè en aquest 40% de l'Estat diuen aquest 40% és això, i això no es toca. No sé si m'explico. O sigui que això i això no es toca. Els horaris formen part d'aquest 40%. Hi ha una proposta d'horaris, tu pots fer algun tipus d'adaptació, però hi ha uns horaris mínims que han de ser aquells. El que nosaltres aquí a Catalunya el que hem fet és que aquests horaris els recollim, però els flexibilitzem i és per tota l'etapa, de tal manera que tu no has de fer una divisió exacta curs per curs, sinó que poden haver-hi cursos durant el curs que tu facis més hores d'una àrea o més hores d'una altra àrea. L'agrupació flexible dels alumnes, després també sortirà una altra vegada. No sé si algú l'ha cridat l'atenció que en aquest currículum no es parla de cicle inicial, mitjà i superior. No sé si algú l'ha cridat l'atenció. Busqueu-lo, no ho trobareu. Per què s'ha fet així? S'ha fet així pel que us he dit abans. Per donar resposta, no sé si a la sala hi ha una realitat, a aquelles escoles que ja no organitzen els seus alumnes per cicle inicial, mitjà i superior, sinó que organitzen els seus alumnes d'una altra manera. És per comunitats o potser fan una... ja no és primer i segon, sinó que hi ha centres que fan P5, primer i segon, centres que fan primer, segon, tercer, quart, cinquè i sisè. Per què? Perquè responen a les seves característiques. Doncs ara aquest currículum, si busqueu, trobareu que no. El que sí que s'ha fet, que després també sortirà, és que per establir els criteris d'avaluació havien de posar algun lloc, algun estadi. I per establir els criteris d'avaluació sí que hem fet criteris d'avaluació de primer i segon, criteris d'avaluació de tercer i quart i criteris d'avaluació de cinquè i sisè. Però no parla ni de cicle inicial, mitjà i superior. Els informes d'avaluació que després tornarà a sortir 100% les comunicacions amb les famílies en mans dels centres, 100%. Hi ha una part que després sortirà que no està en mans del centre, que és la que forma part d'aquest 40%, que són els models oficials d'avaluació, perquè són els mateixos models que han de tenir tots els alumnes de tot l'estat espanyol, i el tema de l'aprenentatge globalitzat. Com que després anirà a sortir, doncs aquesta la passo i... Llavors, una pregunta que heu fet, que semblava que preocupava bastant, era com s'estructura el nou currículum. Per què i quin sentit té aquesta estructura? Jo ara passem a la diapositiva que igual algú de vosaltres us sorprèn, però després l'explico. Aquest nou currículum bàsicament té 3 elements i ja està. I aquests 3 elements són aquests que veieu aquí. Competències, criteris d'avaluació, sabers. Punt. No hi ha més. Si quan un centre diu quins són els elements que jo com a centre he de treballar, competències, criteris d'avaluació i sabers. I a què responen cadascun d'aquests elements? Començo per baix. Els sabers, què volem que aprenguin els nostres alumnes? Quins són aquests aprenentatges imprescindibles que pensem que els nostres alumnes quan acabin sisè haurien d'haver adquirit. Després farem algun exemple també d'aquests sabers. Els criteris d'avaluació, com sabem quan ha après? Aquests són els aprenentatges que pensem que són importants que adquirissin. I això, com saps tu que un alumne ha adquirit aquest aprenentatge? Què puc observar? Quines són les evidències que puc tenir per saber que l'ha après? Criteris d'avaluació. Però ve la pregunta més important. I per què creiem que els alumnes han d'aprendre tot això? Quina és la raó per la qual creiem que és important que els alumnes aprenguin aquests aprenentatges? I això és el que ens marca les competències, que com sabeu són tots aquests aprenentatges que no és el saber per saber, sinó és el saber per poder desenvolupar-se en la vida, per poder resoldre problemes de la vida real i per poder entendre el món. Llavors aquests són els 3 elements fonamentals del currículum. Us he dit, us explicaré. Algú de vosaltres li sonarà competències clau. Jo he sentit parlar de competències clau, sí. No he posat expressament la d'hòstia, per què? Perquè les competències clau són les competències en les que els diferents equips que han fet el currículum, que per cert, dir-vos, però si algú també s'ha fet la pregunta i qui s'inventa això, dir-vos que aquests equips són equips per àrees, equip de matemàtiques, equip de llengües, equip de medi, equip de valors, i està format per personal de la universitat, per docents en actiu i per personal tècnic. O sigui, es fan aquests equips de treball i després entre ells treballen de manera coordinada. Doncs les competències clau són les competències que es determinen a nivell europeu i és en les que aquests equips s'han fixat o han tingut com a referent per elaborar les competències específiques. Però una vegada que aquests equips han fet aquesta feina, nosaltres com a centre ens podem oblidar de les competències clau. Ja s'han concretat les específiques. Si algú té una mica friqui del currículum i diu no, però és que jo vull saber això també d'on ve el problema.
tenim allà, són 8 competències clau, estan determinades, entre elles hi ha les que són d'àrea, les que són transversals, però són el referent que nosaltres hem tingut per fer aquest currículum. Potser haureu sentit parlar de perfil competencial de sortida. A algú li sona també, no? Doncs perfil competencial de sortida. Si a la sala hi ha algú que se presenti a Opos, els que us presenteu a Opos, això sí que ho podeu saber i sí que heu de denominar-lo. O sigui que això és un altre tema, no? Perfil competencial de sortida. Ja estan integrades les competències en els criteris d'avaluació. No s'han de preocupar. És veritat que són uns elements que serien com podem saber que un alumne quan acaba 6è ha adquirit les competències, o sigui, quins serien els criteris d'avaluació del 6è, però que ja s'han tingut en compte a l'hora d'elaborar els diferents currículums. I bàsicament, com us dic, doncs aquests són els 3 elements. Com després veurem, aquests 3 elements s'han de conjugar, o sigui, de cara als alumnes, s'han de conjugar, s'han d'utilitzar per desenvolupar les situacions d'aprenentatge. Però són aquests 3, sabers, criteris d'avaluació i competències. I així tal qual, s'ha fet expressament d'una manera senzilla. Ara passaré a explicar-vos alguna cosa més que també és del vostre interès. Això és un dels materials que estem elaborant. Aquells que apareixeran d'aquí, confio que poc, d'aquí poc temps, en la pàgina web. Què és aquest material? Mireu, a diferència dels currículums anteriors, en aquella diapositiva que us he passat al principi, estem en un moment de transició. Hem passat d'un currículum per continguts, un currículum per continguts i competències, a un currículum per competències. És la primera vegada que en un currículum es relaciona de manera directa criteris d'avaluació i competències. Fins ara no havia passat mai. Les competències anaven per una banda, els criteris d'avaluació anaven per l'altra banda i els sabers anaven per l'altra banda. D'acord? No hi havia aquest lligam, perquè d'una manera híbrida, quan us dic que el currículum encara, el que teníem fins ara, encara no estava connectat, no hi havia aquesta relació. Ara sí que n'hi ha. O sigui, hi ha una relació directa entre el que són les competències i el que són els criteris d'avaluació. I és més, com també us sonarà, ara tenim una única etapa que l'hem anomenat etapa d'educació bàsica, que agafa primària i secundària. Per què s'ha fet? Doncs s'ha fet també expressament per donar-li una continuïtat, un sentit al que és tot el procés d'aprenentatge dels alumnes. Els alumnes, quan passen de 6è a primer de l'ESO, no és que aprenen de nou, no és que aprenen de nou. L'altre dia estàvem en una trobada de la xarxa i em va fer gràcia perquè va sortir un profe d'un institut a explicar una experiència del seu institut i deia, sí, perquè els petits, i jo pensava, els petits són els del primer d'ESO, que per nosaltres són els grans. Em va sobtar quan li sentia tanta vegada, no, és que els petits, a més com costa treballar amb els petits i no sé què, i jo pensava, ostres, normalment nosaltres a l'escola és el món al revés, no? Tota aquesta etapa té una continuïtat, no és que hi hagi un trencament. Llavors el que s'ha fet és que hi ha tota una coherència entre les competències de primària, les competències de secundària i hi ha tota una relació de tot el que són els criteris d'avaluació des d'un alumne de primer de primària fins a un alumne a quart d'ESO. Això s'ha fet de manera expressa. I a més això també té una intenció que és que pugui servir també per elaborar els diferents plans individualitzats. Aquí falten estadis, perquè un alumne des dels 6 anys fins als 16 anys, 5 nivells d'acquisició de l'aprenentatge són pocs. Necessitem algun més. A nivell de decret hem establert aquests 5, després a nivell de centre podem encara ampliar-los més. Però la intenció és una intenció de dir el procés natural d'aprenentatge de qualsevol aprenentatge, en el cas, aquí és la interpretació de la informació. En el cas de la interpretació de la informació, ja sé que no veieu res d'estar allà, però en el cas de la interpretació de la informació, el procés natural d'aprenentatge, d'adquisició d'aprenentatge, seria aquest. Aquesta és la progressió natural que hauria de tenir un alumne. Aquests documents, com us dic, són documents més amables per poder conèixer el currículum a fons i que d'aquí poc els publicarem de les llengües, de les matemàtiques, del medi, de cadascuna de les àrees que tenim. Un altre tema, talleu-me com vulgueu, un altre tema. El tema de, com que eren els elements del currículum, que són sabers, criteris d'avaluació i competències. Però això després com es concreta, quin és el pas que fan aquest tipus d'elements. A la sala veig moltes cares joves i llavors potser no us sona el del primer nivell de conversió, el segon nivell de conversió i el tercer nivell de conversió. I si us sona és perquè qui ho ha explicat és una mica antic.
perquè primer nivell de concreció, segon nivell de concreció i tercer nivell de concreció fa més de 15 anys que ja no s'usa. El que passa que, com que va ser una cosa que amb la LOCSE va ser com una irrupció molt potent i molt innovadora en aquell moment, doncs encara es continua dient. Actualment, podríem dir que a Catalunya no n'hi ha aquests 3 nivells de concreció. Si haguéssim de dir nivells de concreció, n'hi ha 2. El que estableix el decret i el que fa el centre. I ja està, no hi ha més. El decret ens facilita, ens proporciona i el que fa el centre. El que estableix el decret, el que us he ensenyat abans, determina quines són aquestes competències específiques, que ja us he dit, venen de les competències clau, del perfil tal, que ens podem oblidar perquè estan aquí, i estableix quins són els criteris d'avaluació de final de segon, quart i sisè. Llavors nosaltres amb això, què és el que hem de fer? Al nostre centre, escola per escola, què és el que fem nosaltres? Perdó, per part de tants, les competències, criteris i els sabers, que algú de vosaltres diràs, i per què no m'has posat els sabers aquí? I així també té ja com un ordre lògic. I a més era una de les vostres preguntes. Perquè ens ha estat impossible, i a més això sí que va ser una decisió de tots els equips de treball, assignar sabers exclusius per les diferents competències. Perquè n'hi havia no uns quants, sinó molts sabers que eren necessaris per a més d'una competència. Llavors, igual que aquí sí que per cada competència específica veureu que hi ha uns criteris d'avaluació, no era possible fer aquesta relació bionívoca de dir, i per aquests criteris d'avaluació n'hi ha... La podríem haver fet, però és que aquests sabers s'haurien anat repetint. Molts d'ells s'haurien anat repetint, perquè és que necessites d'aquests sabers per fer i per adquirir també aquella competència. I per això els sabers veureu que estan en una categoria separada i per això, aquí quan ho he explicat també l'he col·locat. Llavors, això com es determina en el centre? El que serien els elements curriculars, nosaltres en els centres, com després veurem, desenvolupem les nostres situacions d'aprenentatge. D'aquestes competències específiques es deriven el que serien els objectius d'aprenentatge d'aquestes situacions d'aprenentatge i d'aquests criteris d'avaluació es determinen el que serien els criteris d'avaluació d'aquestes situacions d'aprenentatge. O sigui que el que fem és, amb els elements del currículum, nosaltres el que fem és concretar-lo en el nostre centre amb aquests elements que després també veurem. Però quan parlem de situació d'aprenentatge, el que parlem són de les competències específiques, dels objectius d'aprenentatge i dels criteris d'avaluació que es relacionen amb aquests objectius d'aprenentatge. Això, per reforçar-lo encara més, posava aquí el que seria decret i el que seria centre, per veure aquesta diferenciació. Hi havia una pregunta també molt concreta, que era exemples de com redactar objectius d'aprenentatge i criteris d'avaluació. Això és la pregunta del milió. Esta és la pregunta del milió, que segurament, no sé si coneixeu la xarxa de competències, és una xarxa de centres que agrupa, l'any que ve serem quasi 670 centres de Catalunya i anem fent justament l'aprenentatge entre igual. Segurament serà un dels subjectes de treball. Agafem temes i sobre aquests temes anem desenvolupant idees, aprenem entre nosaltres i això sempre es publica, quan diem entre nosaltres estic parlant de 600 i escaig centres, i això sempre de seguida es publica, tot el que fem es publica perquè tothom es pugui beneficiar, està tot a la xarxa. Aquest segurament serà un dels temes del curs que ve. De per se no és fàcil, no us he enganyat que no és fàcil. I jo ara no us faré un curs de com es redacten aquests objectius d'aquests criteris. Si n'hi ha alguna pregunta la responc i si algú vol saber més, el que sí que li adreçaré són aquests dos materials, que no sé si els coneixeu. En la presentació veureu que quan hi ha aquests materials, en la presentació està l'enllaç. Com que heu accedit a la presentació, quan cliqueu aquí veureu que surt l'enllaç, aquest material, i quan cliqueu aquí veureu que surt l'enllaç en aquest material. Aquest material és un díptic molt reduït de com redactar objectius, criteris i indicadors, i aquest material d'aquí és una mica més elaborat de com fer un procés de revisió de la redacció dels diferents objectius d'aprenentatge. Són dos materials diferents que us poden servir. Us avanço que la majoria de vegades quan els mestres redactem objectius d'aprenentatge, la majoria de vegades el que redactem són activitats. És el que passa la majoria de vegades. Aquest document d'aquí hi ha tota una sèrie de passos que t'ajuden a reflexionar de com fer un trànsit entre el que seria
aquestes primeres redaccions, que està bé, per començar, dic, doncs vinga, jo començo a redactar el que crec que hauria de ser un objectiu d'aprenentatge. Doncs aquí hi ha redundància de com d'aquesta primera redacció podem avançar cap a que serien aquests objectius. Els objectius d'aprenentatge s'assemblen cada vegada més a redactar tipus competències. No són competències de per se, o sigui, no arriben a ser tan de grosso modo com les competències, però una de les característiques potents d'un objectiu d'aprenentatge és que en la seva redacció estigui el per què creus que l'alumne ha d'aprendre allò. Això és el que diferencia de que sigui una activitat. Si alguna vegada teniu objectiu d'aprenentatge i dius quina seria la pregunta clau que m'hauria de fer sobre si és un bon objectiu o no, fixeu-vos si en el redactat tu has fixat què és el que vols que aprengui l'alumne, però si has explicat el per què creus que allò és important, o el per què, com és que el per què o el per a què creus que és important que l'alumne adquireixi aquest aprenentatge. Hi havia una altra pregunta també molt concreta, que era el currículum especifica que els sabers es poden contextualitzar o incloure de nous. Vol dir això que no s'han de tocar tots? Mireu, és veritat que es poden fer de nous, o sigui, els sabers, la proposta de sabers que hi ha en el currículum, ni molt menys, que també us he de dir que és molt més reduïda del que havia en el currículum anterior, ni molt menys té la intenció de dir han de ser aquests i ja està, sinó que es poden ampliar, es poden matisar, o sigui, els sabers són moldejables, no cal que siguin mimèticament aquells. El que sí que és veritat és que jo us aconsellaria que sí que repasséssiu si els esteu treballant tots. Per què? Perquè, i aquí me n'aniria ara, disculpeu aquesta bogeria que faré ara, després ja la podria haver fet allà, espera, m'he passat massa ràpid. Això d'aquí. Per què? Perquè quan fas una lectura de les competències, dels criteris, dels sabers, hi ha moltes vegades que jo, amb centres que ho hem fet, hi ha moltes vegades que passen dues coses. Una, que la gent se n'adona, allà descobreix, la primera cosa que se n'adona és dir, ostres, frase que suposo que coneixereu, pues no estamos tan mal. O sigui, hi ha molta, la gran majoria del que surt allà, que ho feu com a centre, o sigui, que haureu de dir, ostres, tots aquests sabers jo els treballo, o sigui, no em deixo. Després veureu alguns que potser resulta que té algun petit matís de com vosaltres us treballeu, que dius, doncs mira, això no hi hem pensat. Penseu que actualment els sabers incorporen també, que després també hi ha una pregunta, 6 vectors. Hi ha elements de perspectiva de gènere, hi ha elements d'universalitat del currículum, elements de ciutadania, que fan que aquests sabers tinguin un caire una mica diferent, i després hi ha sabers que potser no els sabíeu, i no passa res. O sigui, mira, jo aquest element fins ara no l'estava fent com a centre. Llavors, detectar aquest tipus de saber és interessant, que si persones que s'han dedicat, com us he dit abans, del món universitari, del món de la docència, i han pensat que són sabers que actualment és important que els alumnes adquireixen, doncs potser també és interessant que vosaltres com a centres plantegeu com incorporar-los. Hi ha un exemple que jo a vegades vaig dir perquè em va frapar molt, que és, no fa molt, vaig entrar en una classe, hi havia una companya que l'estimo molt, una mestra, companya nostra, que tenia la pissarra plena de divisions per decimals, de 2, de 3, per diferents tipus de decimals. Llavors estava fent la classe, els nanos es tornaven bojos, fent aquelles... Hi havia alguns que els donava de meravella i altres que tenien uns problemazos de narices per saber com diferenciar totes les divisions. Llavors, quan va acabar, com que ella em demanava que fes una mica d'amic crític, dic, bueno, doncs anem a fer d'amic crític. I llavors jo li vaig preguntar, per què ho fas? Per què fas això? I diu, perquè s'ha de fer. I jo dic, s'ha de fer? Però per què? Quin aprenentatge hi ha darrere del que tu estàs fent aquí? Bueno, doncs això és un algoritme, que no sé què, que no sé quan. Un algoritme, però tu creus que és important que aquest algoritme el tingui? Home, a mi m'han dit que s'ha de fer. Estic reproduint una mica la conversa, és amiga meva, no l'estic posant... A mi m'han dit que s'ha de fer. I dic, anem a mirar el currículum, anem a mirar a veure on està. No les trobareu. Ja podeu buscar i rebuscar i no trobareu enlloc que en cap
càlculs de la primària s'havien de fer, ni la secundària, s'havien de fer divisions per decimals, ni de cap de les maneres. El que trobareu allà és que s'ha de potenciar més que mai tot el que és el càlcul mental, amb les diferents capacitats que hi ha, diferents estratègies que hi ha per fer càlcul mental. Trobareu que s'ha de treballar molt el tema de l'estimació. L'estimació de persones està bé, però realment la matemàtica, que és la de dir, quan tu te presentes davant d'una situació, sigui a nivell geomètric o sigui a nivell de càlcul, quines estratègies utilitzes per saber allò com es pot resoldre, el que és estimar, és dir, crec que passarà, crec que això anirà per aquí, trobaràs tota una sèrie de registres i de maneres de treballar les matemàtiques que no s'assemblaran en res amb el que aquesta noia amb tota la seva voluntat estava fent amb els seus alumnes. I això és una altra manera de la qual ens pot servir també llegir el currículum, per adonar-nos que hi ha alguns dels aprenentatges que per nosaltres ens podien semblar que són de perogrullo, que és que no ho són. I la resposta del millor, que segur que tots vosaltres ja l'heu sentit en més d'una conferència, però no que la repeteixi, que és qui de vosaltres a dia d'avui fa divisions per decimals? És que ni de decimals. O sigui, quan vegades necessiteu fer algun càlcul, feu una estimació. Teniu les vostres estratègies, que moltes vegades són estratègies molt interessants de compartir, perquè hi ha gent que quan resta suma, això ja no estic dient de res de l'altre món, que quan suma resta, hi ha gent que se'n va cap als números sencers i després fa els seus càlculs i tu fas les teves estimacions de com fer-ho. Però ara mateix, algú de nosaltres que agafi un paper i un llapis i que apunti 146 dividit entre 0,4, o és igual, entre 76, jo crec que poquets, o per no dir cap de nosaltres. Doncs, aquest tipus de coses és interessant també, és interessant que també fem un anàlisi del que ens diu el currículum perquè ens ajuda també a determinar cap a on va la recerca, cap a on s'estan apuntant que han de ser els aprenentatges competencials de les matemàtiques, de la llengua, del medi, etc. Tornem on estàvem, que eren aquí, si s'havien de tocar o si no s'havien de tocar. Llavors, primera cosa, això són dos diapositives. La primera, dir-vos que el redactat dels sabers ha canviat. I això és un plus. Coses que us estem dient. Competències i criteris estan totalment relacionats. Competències i criteris estan gradats des de primer de primària fins a quart de l'ESO. Estic fent una mica de memòria del que fins ara em dic com a notícies. Doncs una altra notícia. El redactat dels continguts, que ara són sabers, ha canviat. I per això hem canviat també el nom. El canvi del nom ve a que ens preguntem de dir per què ara es diuen sabers. Si abans es deien contingut i tots nosaltres ja sabem que eren contingut. Doncs es fa amb aquesta intenció de dir, ei, que aquí ha passat alguna cosa, que aquí hi ha alguna cosa que ha canviat. Aquí us poso algun exemple. Són sabers que el propi saber ja té un element cap a un aprenentatge competencial. Exemples. Fins ara, l'equipament per l'activitat física. Aquest era un contingut de l'educació física. Com està aquest saber, si ara el busqueu dintre del que és el currículum, com us trobareu? Us trobareu valoració de la necessitat de fer servir un equipament que permeti dur a terme pràctica d'activitats físiques d'una manera adequada. En el sentit de dir, depèn de la pràctica d'educació física, necessitaràs un equipament o necessitaràs un altre. I quin tipus d'equipament, quines característiques ha de tenir, per què, etc. Veieu que té aquesta intenció de dir, l'equipament de l'activitat física, però per a què? No és només saber si has de portar bambes o botes, si vas a la muntanya o tal, sinó quina és la intenció d'aquest equipament. Us agafo un altre que no sigui d'educació física. El descans, que seria, aquesta també té elements d'educació física, de mèdics. El descans. Doncs com trobareu ara aquest contingut, com el trobareu en els sabers? Trobareu coneixement de les hores necessàries de descans diari per a compensar i recuperar-se de l'esforç físic i mental d'acord amb necessitats pròpies de cada edat. Apunta. Veu? La diferència és aquest plus, que segurament vosaltres ja ho fèieu en així, però tots aquests sabers veureu que estan enfocats cap a per què és important que aquest saber tingui adquirit a l'alumne i aquí t'està donant pistes també del que és important. Depèn de l'esforç físic que hagi fet o mental, potser necessita unes hores unes altres, depèn de l'edat necessita unes altres, etc.
I la segona cosa sobre aquest tema... Ah, no estava aquí? Ah, pensava que estava aquí. Ah, vale. Bueno, doncs ja vindrà més endavant. S'ho avanço ja. És el tema del diari curricular. Perdona un segon. Digues. Abans has dit que estaven gradats per cursos. Oi que sí, que ho has dit? Tant els criteris d'avaluació com les competències específiques, però estan agrupats per Les parell. competències específiques per curs estan per etapes. Val. Les altres, les que estan relacionades amb els criteris d'avaluació, Sí. oi que acabes de dir, Sí. si t'he entès bé, que estaven gradats per cursos? Els criteris estan de primer i segon, de tercer i quart Per i de tant, no és cinquè i per sisè. cursos, és per parell de cursos. Sí. D'acord. Sí. No, per això ho he entès bé. Val. Vale? Mm. Vale, pensava que venia aquí, vindrà després, que era, que també tenia a veure, perquè estava aquesta pregunta de vol dir això també que s'han de tocar tots? Ah, ja sí, ja sé on l'he posada. L'he posada en una altra pregunta que heu fet de què passa amb aquelles programacions que són més flexibles, que no són tan tancades, o sigui, sempre després del diari curricular, que ve de seguida. Vale, una altra pregunta. Anem per la cinquena. Només són 13, no patiu. A cada situació d'aprenentatge o unitat didàctica se suposa que s'han de tocar tots els vectors o pot ser que només es tingui present alguns d'ells. La primera cosa, i això ara també ho explico, que ningú se m'enfadi. L'estructura bàsica de la programació a partir d'ara es basa en situacions d'aprenentatge. O sigui, el que ha de ser l'estructuració de les nostres programacions han de ser les situacions d'aprenentatge. Això vol dir que nosaltres hem de tenir les nostres programacions fetes en situacions d'aprenentatge ja? No. A nivell oficial, en el decret es parlen de 3 cursos per poder adaptar aquestes programacions. És la primera vegada que s'ha fet, fins ara això no es feia. En el decret es diu que són 3 cursos perquè es pugui fer. A nivell formal, estem intentant que siguin els necessaris. No 3, sinó els necessaris. Perquè fer la feina per fer-la no serveix per res. El que serveix és fer-la amb coneixement de causa, que jo veritablement estic significant que estem fent canvis al nostre centre. Llavors, podem continuar fent servir ara la terminologia d'unitat didàctica? No hi ha problema. No hi ha problema, perquè està convivint les dues terminologies. Després veurem les petites diferències que hi ha entre la unitat didàctica i les situacions d'aprenentatge, tampoc són tantes, però cap a on hauríem d'anar? Doncs a tenir les nostres programacions estructurades en situacions d'aprenentatge. Una vegada dit això, se suposa que s'han de tocar tots els vectors o pot ser que només es tingui present alguns d'ells. El tema dels vectors. El tema dels vectors supera la programació. Està per sobre de la programació. El tema dels vectors està pensat en tot el que és el centre i la comunitat educativa. Són 6 elements que s'han pensat que en aquest moment són imprescindibles pel moment social que vivim. Són aquests 6 elements, que segurament potser quan fem un altre currículum poden sortir altres 6, o potser no, o potser ens mantenim en aquests 6. I són 6 elements que ens convida a que mirem tot el que passa en el nostre centre amb ulleres de cadascun d'aquests elements. Aquest exercici que va diu el campió d'ulleres té aquesta intenció. Dit d'una altra manera, aquests 6 elements, fins ara la majoria d'ells, sortien en el pròleg del currículum, la part primera. Però després resultava que en les competències, els criteris i els sabers no sortia. Anaven per feina, i parlaven de matemàtiques, parlaven de medi, al principi sí que havien dit que és molt important treballar tot el que és la identitat de gènere, la igualtat de gènere, deia al principi, però després quan anaves a la concreció, a vegades allò s'esvaïa i no quedava fixat. Aquesta vegada s'ha volgut expressament que això no passi. Llavors s'ha determinat que els 6 que podrien haver estat uns altres, i segurament algú de vosaltres diria aquí falta un molt important que és tal, i segurament tindríeu raó, però els 6 que es van establir és el tema de la ciutadania democràtica i la consciència global, el tema de la qualitat de l'educació de les llengües i la cohesió social, el tema de l'aprenentatge competencial, el tema del benestar emocional dels alumnes i dels docents, el tema de la perspectiva de gènere i el tema de la universalitat del currículum. Aquests 6 temes s'han considerat que són temes potents que han d'ajudar-nos a revisar tot el que passa en el nostre centre. Llavors, a nivell curricular, què és el que s'ha fet? Potser l'hauríem de publicar també, i no descarto que ho fem, si hi ha demanda de que es faci.
Quan s'estaven redactant els currículums, s'estaven fent les competències, els criteris, els sabers, es va demanar a cada equip dels que desenvolupaven els currículums que diguessin en tot allò que esteu fent, marqueu on està la perspectiva de gènere, marqueu on està el benestar emocional, marqueu on està la universitat del currículum, o sigui, indiqueu, feu visible que això està passant aquí. Clar, no ha de ser en tot, o sigui, una sola competència no ho tindrà tot, un criteri d'avaluació no ho tindrà tot, o sigui, ha d'haver també les seves característiques, però dic, sobretot assegurem que això no passa com una declaració de principi, sinó que evidentment es recull en el que és el currículum. I es van canviar coses, moltes coses es van canviar perquè evidentment aquests 6 elements estiguessin allà integrats. Però us dic el mateix que abans, una vegada fet això, una vegada fet aquest treball, cal que nosaltres a les nostres programacions tinguem en compte tots aquests vectors per tal de desenvolupar les nostres programacions. Si us fixeu, en el model que s'ha publicat com a model de situació d'aprenentatge per part del departament, que per cert es publicaran altres, aquest és un però es publicaran més, estem esperant a que passen les opus, perquè no l'agafin un cobriment de col. Que passi la nova perquè no l'agafi un cobriment de col, que comprovo que és així, perquè si els publiquéssim ara algú es podia posar nerviós, però n'hi ha més models. Aquest és el primer que es va fer, però n'hi haurà més. Més per respondre a les característiques dels centres, que cadascú a l'hora de programar li va millor fer-ho d'una manera o li va millor fer-ho d'una altra. Però en el que actualment hi ha, veureu que hi ha un apartat que és com un quadradet que diu com s'aborden els 6 sectors en aquesta situació d'aprenentatge. O els vectors, no diu els 6, crec que diu els 6 vectors. És amb la intenció aquesta de dir, fes algun tipus de reflexió que demostri que veritablement en aquesta situació d'aprenentatge algun d'aquests vectors està tenint en compte. Els que us presenteu a les opos, si podeu fer el 6, feu el 6. Els que no us presenteu a les opos, no cal que siguin el 6. O sigui que depèn de la situació d'aprenentatge, doncs potser hi haurà alguns d'ells que focalitzarem més i hi haurà alguns d'ells que no focalitzarem tant. Els presenteu a les opos ja ho dic, si podeu donar literatura una miqueta per cadascú dels 6, millor. Això ho dic jo com podria dir-ho qualsevol altre. Llavors, en aquella pàgina web que us he dit al principi, en la que estava recollit tot, hi ha un apartat dintre d'educació bàsica, veureu que hi ha un apartat que diu els 6 vectors, que a més d'explicar-los hi ha un tema molt interessant, que és que per cadascun dels vectors s'ha fet un vídeo, que són aquests que veieu aquí, s'ha fet un vídeo en què hi ha experiències de centre sobre aquest vector. Són vídeos molt recomanables, la veritat és que si voleu treballar-lo en el vostre centre, algun d'ells creieu que és interessant treballar-lo, us pot donar bastant d'utilitat per fer-ho. I després a la dreta veureu que hi ha el que hem anomenat llista de validació, que té 2 apartats. L'apartat del centre i l'apartat del docent. Llavors, jo com a centre, perspectiva de gènere. La frase aquesta ho estic fent bé és massa agosserada, però potser seria el resum, ho estic fent bé. Llavors, hi ha com uns 15 indicadors de dir, com a centre, he tingut en compte tal cosa, he fet tal, estic fent tal, I després hi ha les mateixes coses com a docent. Jo com a docent, tots és segura, estic treballant bé el que seria l'enfocament de la perspectiva de gènere, hi ha 15, quan dic 15, en alguns casos són 13, en altres casos 16, que et donen pistes també per saber si aquell vector estàs desenvolupant d'una manera coherent. És un material que penso que us pot ser útil de cara a treballar més als vectors. Tema dels horaris. Mireu, us havia dit al principi, això és una de les coses que s'ha de fer. Avui veureu que hi haurà diverses coses, us diré, això s'ha de fer. Aquesta és una. S'ha de fer. L'altra que us diré que s'ha de fer són les actes oficials d'avaluació. Però aquesta s'ha de fer, que és determinar quantes hores es dediquen a cadascuna de les àrees. Nosaltres a Catalunya, si poguéssim haver decidit al 100% què fer, no hauríem fet aquesta assignació. Els equips de treball, l'opció que fèiem era dir, escolta, es tracta d'adquirir les competències i per adquirir aquestes competències s'ha de fer coses d'educació artística, s'ha de fer coses de coneixement del medi, d'educació en valors, d'educació física, i això queda en mans dels centres. Si determinen més hores, menys hores, de quina manera ho fan. I que no hi hagués aquesta demanda tan estricta de dir, jo curs per curs, classe per classe, que és el que
què és el que fa? Com que no podia ser, perquè ja us dic que legalment era impossible poder-ho fer, hem fet aquest repartiment, que són aquestes hores. Però fixeu-vos en un detall. Primer detall, aquí veieu que diu àrees, entre cometes diu competències específiques. O sigui, totes aquestes hores són per desenvolupar aquestes competències específiques. La manera com vosaltres ho feu està en les vostres mans. Com ara veureu, us ensenyaré diferents horaris, que són horaris globalitzats i que són horaris al 100% legals. No tenen cap tipus de problema. Us he dit abans, és que justament el nou decret empara aquestes propostes. O sigui, la intenció és que els alumnes adquireixin aquestes competències, la manera com vosaltres ho feu, ho determineu com a centre. I aquí, aquestes hores, com us he dit abans, no estan repartides per cursos. O sigui, no és que digui hores de l'etapa i aquí a la dreta digui hora per cursos. Normalment, tots nosaltres fem una divisió mecànica de dir aquestes hores les divideixo per 6 cursos i per 35 setmanes lectives. I ens surt un número d'hores. Però és perquè, si vosaltres ho voleu fer així, ningú s'obliga, O sigui, algú de vosaltres podria dir, bueno, jo, segons el meu projecte educatiu del col·le, doncs resulta que a primer i segon dediquem més temps a les llengües i no dediquem tant de temps a no sé quina altra cosa. En canvi, a tercer i quart fem un canvi perquè està a les vostres mans, per poder fer aquest tipus de decisió de com agrupeu aquestes hores. Bueno, us ensenyo horaris com us podia ensenyar, com ara vosaltres podíeu ensenyar qualsevol dels vostres. Aquest és un centre, l'escola Charlie River, que és d'alta complexitat de l'Hospital de Llobregat. És un centre que ha començat a fer algunes de les seves... No és un horari al tipus, veieu que aquí no n'hi ha mates, medi, veieu que no està distribuït així, i ha començat a fer alguns apartats en què fan projectes globalitzats. Projecte globalitzat, projecte globalitzat, projecte globalitzat, i a més aquests projectes globalitzats els està fent en codocència. Això implica una organització escolar, un esforç d'organització escolar també determinat. Igual que aquest també us poso un altre centre, l'Escola Josep Madrenys de Vilobí d'Onyar, que aquest ja fa temps, fa molts anys, que fa una aposta per treball globalitzat, per treball per projectes. I ja veieu que en el seu horari traient aquí projecte, treball de matemàtiques, aquí hi ha un treball específic de matemàtiques, aquí hi ha un treball específic de lectura, de llengua, però tota la resta veieu projecte, expressió escrita, projecte tota la tarda aquí, educació física aquí. És un horari en què aquesta flexibilitat encara l'han fet d'una manera més oberta. I si us interessa conèixer més exemples, aquest és un altre enllaç, i quan entreu en aquesta diapositiva veureu que hi ha un enllaç, que hi ha 40 escoles de Catalunya que de manera generosa comparteixen els seus horaris amb la resta. O sigui, vam fer una crida, que si aquí a la sala hi ha algú que ho vulgui fer, com que després us donaré el correu, us ho agrairia molt, de manera generosa, han ofert els seus horaris perquè pugueu veure diferents maneres d'organitzar-se, que són, veureu que n'hi ha de tot tipus i de totes les maneres. En aquest enllaç ho podreu veure. Digue'm. Una pregunta supertonta, potser. No. El tema dels 30 minuts aquests de lectura, etc. Per exemple, d'aquest horari veig que tenen contemplats com a horari 3. Sí. Aquí segurament, sí. Aquí el tenen, sí, mira, sí que el tenen, Sí, hi ha 3. Per això dic que es poden integrar perfectament, no? Sí, aquí el tenen, mira, el tenen aquí, el tenen aquí i el dilluns i el divendres no el tenen. Clar, però que tècnicament diu cada dia, o sigui que s'ha de sortir en principi a l'horari, bla bla bla. Sí, però els 30 minuts de lectura no vol dir que tu diguis als nanos. Exacte, són activitats de foment de la lectura. Tu pots estar fent un projecte, o pots estar fent una situació d'aprenentatge, i tu digues, escolta, i ara per saber més sobre això, ens dedicarem aquesta estona a llegir aquest article, el que tu vulguis. I això compta també com aquests 30 minuts de lectura. Vale, ja està, resolt. I aquests 30 minuts de lectura penseu que és amb la intenció de que els nanos llegeixin. O sigui, vull dir, hi ha escoles que ho tenen diversificat, segur que si ara poguéssim fer una ronda aquí, vosaltres fareu multitud d'escoles que tenen tallers de lectura, que tenen el bibliopati, que tenen racons de lectura, o sigui, hi ha moltes maneres en les quals, o sigui, aquests 30 minuts de lectura diari no significa que de manera estricta tu hagis de dir de 9 a 9 i mitja estan tots asseguts en una cadira llegint.
no és aquesta la intenció, d'aquestes àrees de lectura, sinó que és que com a mínim asseguris, i tant de bo que siguin més, que no siguin només 30 minuts, sinó que puguin ser més. Vale? Sí, ara ve aquí lo del... Hi havia aquestes 3 preguntes, dites d'aquesta manera o d'una altra. Aquí hi havia com abordar les competències i saber que l'has treballat tot, on es contempla la improvisació per part de la pràctica educativa, com fer nostres situacions d'aprenentatge del dia a dia. O sigui, són preguntes que van de la mà de dir, a veure, si resulta que la recerca de l'aprenentatge competencial ens diuen que un element important perquè l'alumne adquireixi un aprenentatge que sigui competencial és partir de la vida real, partir dels interessos, partir del que està passant, que això també té una mica de trampa, que després ho explicaré. Com puc fer jo, si jo tinc una programació molt tancada, on fico jo el que passa, el que està passant per la vida, no? No hi ha ningú que us pugui dir que la programació ha d'estar tancada des de l'1 de setembre fins al 30 de juny. És que ningú ho podrà justificar. Que tu has de tenir unes propostes pedagògiques, organitzatives, de situacions d'aprenentatge, de dir què crec que passarà durant el curs, què és el que crec que passarà durant el curs amb aquests alumnes, és interessant com a professionals que som i és necessari que també ho puguem fer. Però que després, a mesura que van sortint al dia a dia, puguem incorporar elements, seria el desitjable. I a més, jo crec que cada vegada més és una característica que hem d'anar adquirint els mestres, amb la seva dificultat. Us poso un exemple. Jo visc al barri del Vitge, a l'Hospitalet, no sé si algú el coneix, allà a l'hospital, i l'altre dia, de matinada, va aparèixer una família de porcs senglars al meu barri. El meu barri està crec que a uns 3-4 quilòmetres, com jo algú més, de la platja, o sigui, al port, no és la platja sinó que és el port. Collserola, i va aparèixer una família de porcs senglars. Allò va ser, ho van gravar uns veïns que sortien de bon matí i allò va córrer per totes les xarxes del barri, de gent, jo passo, no passo. Els nanos estaven excitadíssims. Estaven excitadíssims de dir, però què fan aquí els porcs senglars? A Bellvitge, són perillosos, no són perillosos, què passarà? I on han anat? Perquè hi havia també que eren petitons. I què ha passat amb ells? Què els han fet? Sembla ser que el que van tornar, perquè sembla ser que van venir pel riu. Nosaltres tenim el riu Llobregat molt a prop, i segurament el que van fer és baixar per Collserola, Sant Boi, no sé conèixer totes les muntanyes aquelles, i van anar a parar a la llera del riu Llobregat, i per la llera del Llobregat van arribar al barri, és que no hi ha un altre. No m'imagino els porcs senglars creuant la Diagonal i la Gran Via, encara que han arribat per aquesta zona vostra, sí que arriba, però allà baix no m'imagino que... Estem cada dia, nosaltres. Però allà, el que per vosaltres no seria una gran notícia, en el meu barri va ser un impacte, de dir, aquí què ha passat? Doncs n'hi ha alguns mestres que han aprofitat aquesta situació i l'han aprofitat com un aprenent, perquè els nanos venien al col·le i van dir, escolta, no sé què, no sé què l'has vist, algun mestre va projectar el vídeo a la pantalla, i hi havia alguns que l'han aprofitat. Clar, perquè hi ha una pregunta del milió, aquí, de les que jo conec hi ha dues. Un, que ha aprofitat per dir de quina manera estem els humans ocupant els ecosistemes, que estem envaint els paratges normals on podien viure els porcs senglars. Aquesta era una, de dir que podia ser... O sigui, de dir per què venen, perquè moltes vegades hi ha molts dels espais naturals que ells vivien que ara ja no poden viure, perquè hi vivim nosaltres. I després hi ha una altra que també vaig trobar molt interessant i que el que m'ho va dir que ja s'havia informat abans, que és que degut a la sequera, molts dels rierols que hi ha pel Collserola, pel Sant Boi, per tal, estan secs. I que molts d'aquests porcs senglars ja no havien d'anar al rierol, sinó que havien d'anar al riu, el que és el riu Llobregat, a beure aigua. I això està fent que la llera del riu Llobregat, que fins ara no hi havia porcs senglars, ara en tenim també de porcs senglars per allà. Llavors aquests mestres van agafar aquest tema, això ho van anar desenvolupant i l'han incorporat dintre del que és la seva programació amb les dificultats que té. Però això significa que tu t'has de trencar el coco, quina activitat faig ara, com ho faig, això què passarà, quina vida tindrà, perquè no ho tens controlat. Però si ho heu experimentat, sabeu que per nosaltres és una dificultat. Si ho fem en equip, com a mestres, és més fàcil, però que després el resultat és brutal, perquè el tal no és que els tinguis amb ganes d'aprendre, és que els tens sobreexcitats per poder tirar endavant, els has de dir que parin amb aquest tipus de temes. Llavors, hi ha una...
això que us poso aquí és res, perquè no entendreu res, però hi ha una eina que ja ho havíem fet amb el currículum anterior i que l'estem elaborant amb aquest nou, que aquesta la tindrem el mes de setembre, que és el diari curricular. I què és el diari curricular? El diari curricular és un aplicatiu que hem fet amb Google, que es pot treballar de manera compartida entre un equip de mestres, o sigui, es pot treballar de manera col·laborativa, en la qual tu, situació d'aprenentatge o situació d'aprenentatge, vas determinant quines competències, quins criteris i quins sabers estàs treballant. La primera cosa que et demana és sobre quina situació d'aprenentatge t'informaràs, tu dius quina d'elles és, i la segona cosa que et pregunta és, quan te dic quines competències no és que tu les hagis d'escriure, és que et surten totes desplegades i tu la marques. Tu la marques, tu dius, estic treballant aquesta, estic treballant aquesta altra, estic treballant aquesta altra, aquest saber. Llavors, què és el més interessant? Que cada vegada que com a equip de mestres tu vols, cada vegada que tu vols, li pots demanar informes de dir, digues-me, fins ara, quines competència per competència, criteri per criteri, saber per saber, si les estic treballant, si no les estic treballant, de tal manera que t'elabora un informe i dir, mira, resulta que n'hi ha aquest bloc de sabers que no s'estàs treballant. A lo millor resulta que el teu grup és un grup de segon de primària i t'ha detectat uns sabers que és que tu com a sempre dius que aquests els treballarem més endavant. O sigui, a lo millor el que t'està dient ell, tu dius, bueno, ja ho sé, però no passa res, però a lo millor resulta que et detecta algun que dius, ostres, que aquest l'estic deixant de banda, a lo millor sí que he de fer algun altre tipus de treball si és que crec que és interessant. I l'altra cosa també interessant d'aquest diari curricular és que va amb el grup classe. Va amb el grup classe. O sigui, comença primer de primària fins a sisè de primària. Això té un petit inconvenient que ens l'hem trobat i no hem pogut solucionar-ho. Exacte. El que passa que llavors tens el diari curricular de la meitat d'aquest grup fins a quart de primària, si és que se'ls ha canviat a quart, i si has de jugar amb 2 diaris curriculars. Però això fins ara no ho hem pogut solucionar. No sé si amb el temps ho podré solucionar. Però en els casos de que no n'hi ha aquests canvis o que no n'hi ha grans, tu, si agafes un grup a quart de primària, podràs saber quin és l'itinerari que ha fet durant tot aquest curs. Hi havia alguna pregunta d'això? Algú ha aixecat el braç? És gratuït. Això és una vegada. Sí. O sigui, molt diferent a l'Excel d'abans. Digues? Que apunta molt millor que l'Excel d'abans. A l'altre diari curricular. Justament perquè és gratuït, l'estem fent amb les eines que tenim, gratuïtes, i ara hem pogut fer o sigui, la interfaz que o sigui, com se li diu? Com se li diu? La manera de treballar, l'aplicatiu és molt més agradable, molt més senzill. Té despegables, digues? És un Excel? Un Excel de Google. El que passa que és un Excel que té algun complement més. No us el puc explicar més perquè encara no tenim desenvolupat, us he dit perquè servirà. Al setembre, quan el tindrem, també comunicarem als TRPs, o sigui que ja us el trairan, us el portaran. És molt senzill de fer-lo servir, jo crec que és senzillíssim. I pot allà també infantil? Sí, infantil, primària i secundària. Es farà per el que no té una continuïtat. Per l'etapa d'infantil, per l'etapa de primària i per l'etapa de l'ESO. I, perdona, els subapartats que tindrà aquest diari els pots repetir, sisplau? Has dit que hi hauria els Els 3 criteris? elements que t'he dit abans, competències, criteris i sabers. I accions, se suposa que és on vas posant, no? Clar, perquè puguis veure, no? Són les accions de l'aplicatiu. Vale. Veure sobre aquesta situació, editar i eliminar. Però hi ha algun lloc on tu puguis registrar un diari d'aula, per exemple, o sigui, puguis anar... per tenir-ho tot col·locadet en el mateix lloc? Sí, aquí encara no sé si l'hem fet o no l'hem fet, hi haurà un apartat que, no sé si està posat en aquesta, però hi ha un apartat que és obert, en el qual que tu, si tu vas anar explicant allà la vida de la classe, la puguis explicar. Bueno, més que ara per tenir una... Les sortides que has fet, jo què sé, coses significatives, que es pugui tenir més allà. Vale, llavors, vuitena pregunta. Anem saltant a salto de mata, Hem d'acabar a la 1, no crec? O abans? A la 1? Vale. Vuitena pregunta.
un cop s'han redactat els criteris, s'han de formular indicadors en funció de diferents nivells, com es recullen les evidències, si estem valorant competències hem d'avaluar posant una nota. Aquestes eren algunes preguntes que hi havia sobre el tema de l'avaluació. Jo ara us mostraré la manera en la qual jo crec que és la millor per avaluar competències. Jo us l'explicaré i us diré per què. Com a departament no és que es digui que aquesta sigui l'única. O sigui, el que es determina és que aquesta avaluació ha de ser qualitativa i ha d'oferir als alumnes, sobretot, eines per millorar. No només per determinar en quin moment està, sinó sobretot eines per millorar. Avaluació reguladora, per la millora. Però el tema aquest de la nota, que és curiós que hagi sortit, però és interessant que surti, a Catalunya fa anys i panys que no hi ha notes a nivell oficial. No n'hi ha. Notes numèriques no existeixen. Existeixen nivells de qualificació, sí, per les actes de final de curs, però notes numèriques no n'hi ha. Que algú de vosaltres, perquè creu que és la millor manera de comunicar-se amb les famílies, les fa servir, en el marc aquest d'autonomia, etc., les podeu fer servir si voleu. Jo no ho aconsello. Dintre d'un paradigma d'aprenentatge de competència d'avaluació reguladora no és el més aconsellable, perquè, entre altres coses, la recerca ens diu que quan poses una nota, tota la resta de coses que fas per dir a l'alumne què és el que fa bé, què és el que pot millorar, no serveix per res, queda eclipsat per la nota. O sigui, la nota és l'única cosa que l'alumne i les famílies es fixa. Llavors, si fas una aposta clara i decidida perquè aquesta manera d'avaluar sigui una avaluació formativa, precisament aquest tipus de notes no són les interessants. Però una vegada dit això, no seré jo qui li digui a algú que no les faci servir. Si les voleu fer servir, vosaltres, cadascú, sobretot que tingueu alguna raó per la qual fer-la servir. En el nostre món diari, les notes cada vegada més estan sent una realitat només del món educatiu. És veritat que tenim un problema greu que ja solucionarem, però que no amargarem la vida als nanos de primària per aquest problema greu, que és quan arriba la selectivitat. És veritat, i tant de bo es pugui solucionar. Però jo no crec que hem d'amargar la vida als nanos de primària, perquè quan arribi la selectivitat, si tenen un 10,141, entren o no entren a fer una carrera o a fer una altra. Li queden anys fins a arribar en aquell moment. Però que, com a element. Llavors, quina és la manera, ja sé que no veieu res des de la distància, però com que teniu la presentació, quina és la manera que penso que és el que pot aportar més elements cap a aquests alumnes? El tema dels indicadors d'avaluació. Els indicadors amb una mirada també, una mirada qualitativa. Aquests indicadors d'avaluació els hem de fer en totes les situacions d'aprenentatge que fem? No cal, no és que sigui obligatori. Però és veritat que si tenim uns objectius i tenim uns criteris, és veritat que si tu després aquests criteris els concretes en dir amb això que estic dient, com sé si aquest alumne està en un nivell d'excel·lència, un nivell de satisfactori i notabilitat d'excel·lència, doncs és molt més fàcil, perdó, és molt més objectiu fer aquella avaluació que no determinar-lo amb criteris perquè a mi m'ho sembla, sinó que és molt més objectiu. Una vegada dit això, dir-vos també, disculpeu que m'allargo una mica en aquest tema, que hi ha un tema que com a societat, i ja no dic només com a escola, sinó com a societat, hem de reflexionar molt, i aquí, si sou pares i mares, per això dic també com a societat, i és que un nivell satisfactori d'adquisició de competències és un bon resultat. Aquest paradigma es costarà anys i panys per canviar-lo, i tant de bo ho aconseguim alguna vegada. Exacte, s'ha fet aquesta... I jo crec que aquí assumeix una errada, i és, jo crec que és haver-li posat aquest nivell de notabilitat i aquesta excel·lència. Jo crec que aquesta, sí, més satisfactori sí que canviava, perquè no és suficient, és satisfactòria. I una cosa satisfactòria, quan tu dius que estàs satisfet, estàs content, o sigui, no és allò l'insuficient o el suficient, no és només suficient, sinó que estàs satisfet. I aquí jo crec que ens vam equivocar a l'hora de fer la nomenclatura. A mi m'agrada utilitzar aquest petit truc que us pot agradar més o no, que no és parlar d'això
su element notable, sinó és nivell de notabilitat i nivell d'excel·lència. Per què faig aquest primer petit truc? Perquè per mi el nivell satisfactori és el nivell lògic i natural d'adquisició de la competència i en el qual podríem estar molt... Si el teu fill o la teva filla ve amb tot el nivell satisfactori, doncs estigui satisfet, que vol dir que està en bon camí. El nivell de notabilitat vol dir que hi ha alguns d'aquests elements en els quals el teu fill o filla destaca per sobre de les altres, es fa notar, destaca, es fa notar per sobre de les altres de la seva classe, i el nivell d'excel·lència és un nivell en el qual ha arribat a un punt d'adquisició d'aquest aprenentatge que fins i tot és capaç de poder ensenyar a altres. O sigui, el seu nivell d'adquisició és tant que podria ensenyar als altres, podria arribar a difondre-ho als altres. Llavors, quan faig aquest exercici, que ara no us vull complicar la vida, i les exposicions menys, quan faig aquest exercici, hi ha una altra pràctica que a vegades faig, que avui no la faré perquè no tenim temps, que és molt senzilla. És una llista de coses de la vida diària. Canviar la instal·lació elèctrica de la casa, fer una paella, fer una conferència davant de 500 persones, posar una rentadora... O sigui, faig una llista de coses normals de la vida i a la gent de la sala li pregunto, ara qualifiqueu-vos. Qualifiqueu-vos d'aquestes coses, en quines d'elles vosaltres dieu que sou, que creieu que teniu un nivell satisfactori i quines creieu que teniu un nivell de notabilitat i quines creieu que teniu un nivell d'excel·lència. Quan fem aquest tipus d'exercici, i en quina creieu que no, és la que no la tens. Jo la de canviar l'instal·lació elèctrica de la casa ja ho dic que... La de fer una paella també us dic que res. En l'altra de la conferència per la meva feina us diria que sí, que tinc una mica més de capacitat. O sigui, fent aquesta llista, però és que de la sala a tothom li passa igual. D'aquelles, normalment faig 10 per fer-ho expressament, d'aquelles 10 surt potser una, dues, en la que tu te consideres excel·lent. Alguna que tu dius que pots estar a un nivell de notabilitat i les altres satisfactòries i en algunes no assoliment. Vull dir, no, i no passa res, escolta, si la vida te dona, doncs ja aprendràs, i si no te dona, doncs ja t'ho farà un altre, o sigui que no, tampoc passa res perquè tots hagin de saber de tot. Aquest exercici, a vegades, en alguna escola que m'han dit, perquè no vens a explicar a les famílies això de la Brava, també el fet servir amb els pares i les mares, i funciona també, perquè entenen a què es refereixen. Però bueno. I per mestres també, perquè hi ha una tendència a l'excel·lència que dius, nens excel·lents. Ja, però si no ho fem, per això us deia que és una feina de tota la societat. Si no ho fem, la família te dirà, escolta, però què està passant amb el meu fill o la meva filla? I després també tenim, i també aquí, com a pares i mares, tenim el que a vegades, igual vosaltres no confiu que no ho feu, però és l'ús que fem de les notes. L'ús que fem de les notes amb els nostres fills i filles, que depèn de si marxaran de colònia, si tindran no sé què, si tindran no sé quant, o sigui, alguns d'aquests nanos, la responsabilitat no diuen, per sort, en la majoria de les nostres escoles això ja no està passant, però encara passa i quan passa la realitat són encara més. Alguns d'aquests nanos, doncs això té un... O sigui, és que són ells que t'ho demanen, són els nanos que et diuen, posa'm-ho i a més posa'm una nota, perquè de cara a la meva família... Una vegada dit tot això, dir-vos que per què dic que penso que és important? Perquè aquí, si teniu temps, podeu entrar, però aquí, per exemple, deia comparar els beneficis i els inconvenients que... Això ve d'un exemple que igual haureu sentit, que és d'un poble en el qual es decideixen si cobreixen o no cobreixen una riera. És un poble del Maresme, una d'aquestes rieres que baixa, i hi ha un debat en el poble, un debat de si faran un procés participatiu. I l'escola ha dit, doncs amb les alumnes de cicle superior volem participar, i això ho fan com a situació d'aprenentatge. Llavors aquí, un dels criteris, comparar els beneficis i els inconvenients que suposaria el cobriment de la riera per als habitants del poble. Un és pels habitants i l'altre és pel medi ambient. Separen els criteris d'avaluació. Doncs aquí hi ha diferents elements que et poden ajudar a determinar si aquest alumne està en un o en un altre. A vegades el que canvia és l'acció, és la capacitat. Aquí, per exemple, recull testimonis, aquí justifica les raons, aquí argumenta el seu posicionament a favor o en contra. O sigui, el que et fa aquest tipus d'indicadors ja no és de manera subjectiva determinar si aquell alumne ha adquirit o no ha adquirit aquest criteri, sinó que t'explica o te dona raons per la qual l'alumne està en un nivell o està en un altre. Què anaves a dir, perdona? I ja es comparteixes la llista de 10 coses.
Perdona? La llista de 10 coses pels claustres. Aquella llista que dius que a vegades passes, vale, de claustres sí, i tal. vale. Si no me recuerdo, És una bona dinàmica. como que no está el correo, después me lo demanda. Sí, és un formulari de Ja estic Google. pensant a l'estiu. És un formulari de Google. És un formulari perquè la gent l'ompli i llavors Perfecte. és el resultat Sí. de seguida, val? I així també ho fem. Perdona un segon, una pregunta així no correcta, Digues. Són obligatoris els indicadors? No. No són No, obligatoris. no, està molt bé la pregunta, Val. Està molt bé la pregunta, no Vale. són obligatoris. Us he dit, us explico quina és la manera que jo crec que a mi m'agrada més. No són obligatoris, No. Els elements que seria una situació d'aprenentatge són les competències, els criteris, el subjectiu d'aprenentatge i els criteris d'avaluació. Els indicadors no. Quan us he dit abans, sortiran altres models, un dels models que sortirà amb indicadors, però serà un mes, I vosaltres escollireu quin d'aquests models us agrada i quin no. Vale? Molt bé. Hi havia la pregunta del tema de hi havia el tema de l'esfera i després també estava el tema de posar les notes finals. Us torno a dir, aquest tema és un dels temes que també forma part del 40%. Per què? Perquè quan tu fas l'acte d'avaluació, que és el que queda registre a nivell acadèmic d'aquell alumne, has d'establir en quin nivell d'adquisició de coneixements està. Quan això, si aquest alumne marxa de Catalunya, a Catalunya no, però si aquest alumne marxa de Catalunya, hi ha una fórmula, vosaltres no us demana que la feu, però hi ha una fórmula que aquelles mateixes qualificacions les traspassa a insuficiente, suficiente, bien, notable i excelente. Ho fa perquè si l'expedient va fora de Catalunya. Però que això sí que entra dintre d'aquesta documentació oficial que us he dit que s'ha de realitzar. Llavors, arribat en aquest punt, un tema molt important que ja ha anat sortint al llarg de la conferència. Perdona un segon del tema de l'esfera i potser ens n'anem una mica, però és que ara estem tancant ja informes i tal. Si ara entres a l'esfera i fas la que marca el departament, que no te n'has inventat una de nova, continuen apareixent les dimensions i llavors l'any passat, a última hora, el departament va dir no avalueu per dimensions i feu només final. Què passa aquest any? A primer, tercer i cinquè, que encara ahir vaig entrar-hi i està per dimensions, algú sap alguna cosa? Sí. Coneixement del medi. A primer, tercer i cinquè, aquest any vosaltres hauríeu de tenir un apartat en què no digués coneixement del medi social per una banda i coneixement del medi natural per una altra banda, sinó que digués coneixement del medi social, natural i cultural. No, el teniu separat. L'única cosa és que si poseu qualificacions diferents a primer, tercer i cinquè, el coneixement del medi natural i el coneixement del medi social, us dirà que no, us dirà que ha de ser la mateixa. A segon, quart i sisè podeu continuar posant diferents, però sabeu que estem en un procés de 2 anys. Les dimensions apareixen. Si jo no qualifico les dimensions, podré continuar, podré passar de pantalla? Sí. Sí, l'any passat també. Sí, però ens van dir que féssim la final. Estan allà perquè no s'ha pogut canviar l'aplicatiu, però si tu no perdis el temps, a no ser, quan dic no perdis el temps, és a no ser que tu aquelles dimensions dintre de la manera com vosaltres gestioneu el vostre informe tinguin sentit. Llavors, si voleu qualificar, les qualifiqueu, però si no, no. Però nosaltres, el que ens va arribar a final de curs és que nosaltres ho vam arribar a borrar. O sigui, vam tenir les dimensions avaluades i llavors a última hora de no sé on van dir no, traieu les qualificacions de les dimensions i deixeu-la final. La final. Estem a la data que estem i... No, sí que en el portal de centres sí que s'ha posat la nota, això que t'estic dient jo, sí que està en el portal de centres. Lo de que no s'han de qualificar les dimensions, lo de que s'ha de qualificar, això sí que està en el portal de centres. Llavors, I per aquest curs? Que ho tinguem clar. No qualificar dimensions. No. Només la final. No, àrees. Només la final. No, ni a final. No, dimensions no. En cap moment. No, la global de l'àrea ja està. La global de l'àrea. I ja està. Sí? Si voleu preguntar alguna cosa més sobre això. Algú ho sabia? El què? Acabo d'explicar. Sí, ens ho Ho enteneu una mica més? Ho enteneu una mica més ara? Sí. És
Bueno, jo espero, si no ho expliquem així... Això, Bueno, però sí que s'hi vulgui per fer dimensions. Nosaltres durant els trimestres hem fet una vegada dit això, dimensions, una vegada dit no és això, oficial. justament ara utilitzaré per un argument que és el següent. Tenim una documentació que No és sé què passa amb obligatòria l'ESO. per contestar Estaria bé preguntar-ho perquè i que forma part de la documentació acadèmica que ha de tenir tots els alumnes, igual que cadascú de vosaltres té un DNI, perquè és obligatori, perquè si no teniu DNI tindríeu un problema, que és aquesta d'aquí, que és l'informe d'avaluació de final de curs, i que de l'informe d'avaluació de final de curs se deriva l'historial, l'expedient i, si fos necessari també, l'informe per trasllat. Aquests 4 són els documents que són oficials. L'acta, l'historial, l'expedient i l'informe de trasllat. Que això ha de ser així, sí o sí. Però després tenim el que són els models d'avaluació trimestrals, que en l'actual decret i en l'anterior també ho era, determina que el centre els pot fer com ell cregui que sigui millor per als seus alumnes i per a les seves famílies. Al 100%. Està en les vostres mans. En les vostres mans. Aquí hem de determinar si l'alumne té un assoliment satisfactori o no. No, ningú t'ho diu. Aquí en l'acte final de curs sí, és obligatori. Ha de ser així, no pot haver d'una altra manera. Aquí he de determinar àrea per àrea, matemàtiques, llengua, medi, quin és el... No. Tu aquí pots informar si estàs treballant per projectes, per racons, per espai, pots informar de què estàs fent amb els teus alumnes, en allò que estàs fent, què està aprenent, què li costa més, cap problema. Aquí, sí, aquí has de qualificar per matemàtiques, llengua, medi. Per què? Perquè és la documentació oficial. És així, no hi ha una altra. Però que això sigui la documentació oficial, si voleu, ho podeu fer també, però que no interpreteu, home, que s'han fet aquesta ratlla vermella aquí dintre, com que en els informes trimestrals s'ha de fer mimèticament s'ha de fer igual que aquí. No, de cap de les maneres. Al revés, està 100% en les vostres mans com vosaltres com a centre ho voleu fer. De tal manera que comencen a haver-hi molts centres, i potser en la sala hi ha algun, que ja no és que tinguin un model propi d'informe d'avaluació trimestral, sinó que aquest model propi d'informe d'avaluació trimestral no és el mateix el del primer trimestre que el del segon que el del tercer. És que sentiu amb la... i és legal. Per què? Perquè nosaltres hem decidit, jo que sé, ara m'ho invento, perquè conec, que en un primer trimestre fem més una avaluació del que són les característiques de les competències més personals de l'alumne, de relació amb els companys, etc. En un segon trimestre hi ha molts centres cada vegada més estan incorporant que siguin els propis alumnes que s'autoavaluïn, amb una manera acompanyada, o sigui, no és que es trobin allà una sorpresa un dia que et diuen, doncs tu autoavalua't, no, sinó que són criteris o indicadors que els alumnes ja coneixen, i en un tercer model d'avaluació potser sí que ja van més cap a nivells d'acquisició de coneixement, i alguns ho fan igual que aquest, que no estan obligats, o alguns altres ho fan amb una altra manera. Si és del vostre interès, aquí, que també és per clicar, aquí teniu dos documents. Un és aquest, que és una web en què hi ha materials la web és aquesta. Aquesta és la web en què hi ha materials sobre diferents models d'avaluació, i aquí, en aquesta icona, si cliqueu, trobareu també X centres que de manera generosa han compartit el seu model d'avaluació amb qui vulgui. I torno a oferir que si algú de vosaltres ho vol fer, si per envieu per correu us estaré enormement agraït. Veureu que n'hi ha, llavors podeu buscar, hi ha diferents indicadors, podeu buscar models d'avaluació en què l'alumne s'autoavalua. Llavors cliques allà i veuràs una llista de models. Models d'avaluació en què comencen a haver-hi models d'avaluació en què les famílies fan un retorn. Ja no és només l'alumne, sinó que la família també participa. Cliqueu allà i veureu diferents exemples, etc. I aquí està una mica més desenvolupat. També veureu pistes pel centre, però si aquest és un dels temes que creieu que pot ser del vostre interès. El problema és que les famílies no tenen encara aquesta cultura, sinó que sempre estan allí. Però què nota s'ha quedat? I quina nota ha tret? És veritat que aquests informes encara no els tenen dins de la seva estructura. Ja saben, cada 2 fa 3. No, però no entenc la nota que ha tret. Però ha aprovat o no ha aprovat? Ostres, però no ens estan dient això. Llavors, jo no sé la resta, però a nosaltres ens costa molt treballar aquesta cultura a les famílies. No és fàcil. No, gens. No és fàcil perquè
perquè tant de bo comença a ser fàcil d'aquí uns anys si els nostres alumnes ja estan... O sigui, clar, tu ets pare, tu ets pare i el que fas és reproduir allò que t'han fet amb tu. Però li compro la bici o no li compro la bici? I llavors generem aquests mecanismes que és veritat que perpetuen i que fan que nosaltres puguem fer aquests canvis, ficar molta pedra, treballar amb les famílies, que les famílies participin també, o sigui, amb nosaltres de per què ho fem d'aquesta manera. Hi ha centres que quan els informes d'avaluació comencen a incorporar la veu de l'alumne, en algunes ocasions també la família també participa. Això fa que ho comencin a entendre una mica més, que ho puguin entendre una mica més, però fàcil no és, o sigui, torno a la raó, que no és fàcil, és tota una cultura que s'ha d'anar treballant i s'ha d'anar compartint també amb ella. I també sempre us ho dic, no? Posem-nos nosaltres en primera persona, i també nosaltres, però quan ens posem en primera persona passa al revés. O sigui, quan ens posem en primera persona, com a docent, a vegades quan he treballat en algun centre del tipus de model d'avaluació, la primera pregunta que li faig és si teniu fills o filles o nebots o nebodes o en tinguéssiu, és igual, quin tipus d'informe d'avaluació t'agradaria que t'arribés d'aquesta persona que tu tant t'estimes. I moltes vegades, quan li fas aquesta pregunta d'aquesta manera, el que et demanen és, ostres, que em digui què fa bé, en què necessita millorar, i quan em diguin en què necessita millorar, com puc ajudar-lo jo a que millorin això que necessita millorar. O sigui, quan tu t'hi poses en primera persona, els informes que a tu t'agradarien són més els altres, no tant els de les qualificacions. Però bueno, reconec que no és fàcil, que no és una feina fàcil. Però cada vegada les famílies diuen, quan envies un informe que està redactat i no són creuetes, no? Et diuen, no, aquí és el meu fill, no? Sí, infantilment. No, a primària també. A primària també ens valoren que realment han vist, o sigui, algunes famílies que tenen germans i diuen, no veiem els treballs del meu fill, el redactat sí que veig que l'estàs coneixent i que estàs parlant d'ell o ella i no parlant de... També és una correlada per les tutories i les especials tutories. Jo he de dir que personalment em costava més saber on posar la creu que fer un redactat, però també és personal, vull dir, a mi em costava més decidir on li posava la creu que no es parla de llar d'infant, però també... Hi ha fórmules, l'altre ja m'explicaven una, que sobretot si sou un centre que treballeu més per projectes, de manera globalitzada, m'explicaven una que era interessant, que era que hi havia un primer redactat, no molt extens, en què explicaves què havies fet aquell trimestre. I aquest era igual per tothom. O sigui, què és el que hem fet? El projecte tal, la fatxa tal, què és el que hem fet? Ho expliques. Això, ara com que cada vegada més al centre no tenim llibre, això a les famílies també li dona pistes. De dir, què està fent? Perquè abans tu agafaves el llibre i ho feia, però que ara cada vegada donen més pistes. Feien aquest primer i després feien el segon apartat que ja era personalitzat. Que ja en el segon apartat ja parlava de la Paula, del Mohamed, ja parlaves del nano concret i deies, doncs aquest nano, o el Mohamed, a l'hora d'expressar-se té dificultat, però en canvi la comunicació ja era una cosa més personalitzada. O sigui, feies tota l'explicació i després ja t'ho facilita una mica més. És veritat que davant d'un paper en blanc, tots nosaltres ens quedem allà ara que poso aquí, quina feinada. Però quan ho reps com a família, la veritat és que ho agraeixes. I jo ja treballo molt amb centres d'alta complexitat, perquè a vegades dic, en famílies que fins i tot no tenen l'idioma, perquè tenen aquest hàndicap en els idiomes, que ja com te comuniques amb elles, a més el que rebran no ho entendran. I moltes d'aquestes famílies, quan són els nanos que les expliquen, moltes d'aquestes famílies ho agraeixen moltíssim també. Tothom vol saber com està el seu fill, en què pot millorar, com ho pot fer, tothom ho agraeix. També depèn molt de si som escoles més permeables a les famílies o menys permeables. Aquelles escoles en què les famílies no accedeixen, que no ho estic criticant, o sigui, cadascú decideix el seu model d'escola, però aquelles escoles en què les famílies no participen, és més difícil generar aquestes complicitats, és més difícil, no és impossible. Aquelles escoles en què les famílies participen, perquè participen d'algunes... Hi ha escoles en què les famílies fins i tot participen d'alguns tallers, d'algunes classes, amb tot regulat i tal, però que participen, o sigui que és molt més flexible l'accés a l'escola. Aquest tipus de complicitats són més fàcils, també, perquè aquest contacte és molt més directe. Tot depèn.
Mira, hi havia tot un apartat d'elaboració que me la saltaré, si algun dia hem de venir ja vindré a parlar d'ell, però avui no, perquè no tenim temps. I després estava l'apartat de les situacions d'aprenentatge. I faré una cosa, com que són 3/4, faig una cosa. Poso la pantalla perquè hi havia diferents preguntes sobre ella i responc algunes d'elles i si hi ha alguna pregunta més la solucionem ara, perquè si no, perquè el que ve després és explicar que és una situació d'aprenentatge, però fa l'efecte que molts de vosaltres ja heu sentit sobre aquest tema. Avançar-vos que el curs que ve es farà una oferta de tallers de situació d'aprenentatge, que seran tallers, si no m'equivoco, estic dient de memòria, de 6 sessions, no és d'un sol centre, són de diferents persones, com es diu, que són de diferents persones. Taller no és en el centre, sinó és en intercentres, i que el que es farà és, durant aquelles 6 sessions, fer una situació d'aprenentatge. O sigui que les persones que aniran allà faran un procés de co-creació d'una situació d'aprenentatge. I entenc que els activitats de la situació d'aprenentatge infantil han d'estar per sortir o s'està esperant? Hi havia una pregunta aquí que era els exemples. Llavors, actualment hi ha 0 exemples d'educació infantil, 2 de primària i 4 de l'ESO. Abans de l'estiu hi haurà 0 d'educació infantil. Crec, passa que ara no vull ficar la pota, crec que seran 3 o 4. Potser no estan esperant després de les UPOs, no estan esperant, no, això no va per tema d'UPOs, però crec que seran 3 o 4 d'educació infantil, si no m'equivoco, seran 20 d'educació primària i no sé si també són 20 això abans de l'estiu, i la intenció és que això vagi increixent, que es vagin incrementant al llarg de l'any. Per què les d'educació infantil són menys? Doncs mira, us podria dir molta raó, però us dic la veritat. Perquè no està sent fàcil fer situacions d'aprenentatge infantil. Estem fent tot un procés de reconceptualitzar què és una situació d'aprenentatge a l'educació infantil. I el que no volem és publicar alguna cosa que sigui, no serveixi per res, sinó que sigui alguna cosa que tingui sentit. I llavors les companyes d'infantil estan fent un procés, també amb mestres d'educació infantil, que no està sent fàcil. Us presenteu com a infantil? No, jo ja no funcionaria. I t'agradaria tenir un model, no? No, sí, m'agradaria perquè penso que és interessant, perquè a l'hora també de tenir com ho fem a l'aula, què entenem, què no entenem, què és, què no és, o ho és tot, o quin enfoc li donem, o passant evident altres coses al dia a dia, com ho enfoquem, tenim un exemple perquè és l'únic que no en té, dic, potser estan en ello, potser ho deixaran pel setembre o potser no ho sé, era tenir més informació. Actualment el servei de currículum infantil i primària són 2 persones. També això és un motiu, no? 2 persones. Sí. De primària són 6 persones i de l'ESO crec que són 10 persones. I la vida nos da para lo que nos da. O sigui que no, el que us acabo de dir ara, vosaltres diu, oye, pues se espavila el departament i ja ho intentem, ja intentem que... Però és el que hi ha. Llavors, treballem molt el que treballem molt és en col·laboració amb... O sigui, les companyes d'infantil estan treballant amb mestres d'infantil, bueno, ja són mestres d'infantil, però estan treballant amb mestres d'infantil també per poder tenir aquests productes. Està sent més lent del que pensava. Pensava que seria més ràpid i no està sent tan ràpid com pensava. I llavors, bueno, esperem a tenir alguna que pugui ser una mica més... Digues. A l'ESPIC hi ha l'apartat aquest de produir situacions d'aprenentatge, de recollir. Vull dir que el departament tindrà un repositori impressionant. Quan fem els tallers? No, quan aboriem situacions d'aprenentatge, tots els centres, que hem de superar l'ESPIC, fent... Del curs de 30 hores de les FIC, podies fer l'opció de les 40. No ens han arribat, no sé si... Clar, les 10 hores aquelles extres... Les teniu fetes situació d'aprenentatge. Les hem de fer. Demana que les fem per poder tenir les 10 hores acreditades. El curs que ve el que es farà és, al setembre el que farà... Però ningú fa el feedback de si aquestes situacions d'aprenentatge que els centres estem produint són allò que esperen que nosaltres produïm. Sí. El que farem al setembre serà situació d'aprenentatge publicats pel departament, o sigui, seran les que apareixen en el web, i després farem un altre apartat en què seran situacions d'aprenentatge dels centres. I
Llavors, això que dius tu del feedback, en les del centre no és que no hi haurà ni Déu que sigui capaç de fer el feedback. En les que podem fer una certa validació són les que estic publicades com a departament. Això sí que... Però bueno, la intenció és que les del departament vagin increixent, eh? O sigui que si l'any que ve tornem en aquestes dates, ja no estic parlant de 40, 50, però ja sabem quantes, no? Això és l'aprenentatge. Hi havia moltes preguntes, hi havia una molt interessant, que era aquesta, dues sessions consideren una situació d'aprenentatge. A veure, pel que és l'estructura de la situació d'aprenentatge, que el que intenta és que l'aprenentatge sigui amb sentit, que sigui contextualitzat, que signifiqui un desafiament per l'alumne, doncs potser dues sessions pot quedar una mica curt, us ho nego. Però si en comptes de dues sessions m'hagués suposat 2 setmanes, us diria de manera clara i diàfana que sí. O sigui, les situacions d'aprenentatge no tenen per què ser molt llargues. Depèn del que estiguis o el que sorgeix. Exacte. I fins i tot depèn amb la intensitat amb la que la treballis. Si tu em dius que són dues sessions, és que són dues sessions. Si em dius 2 dies, potser sí que vull arribar totalment a dir que sí, no? 2 sessions ho trobo justet per poder desenvolupar una situació d'aprenentatge. Entenc que la pregunta està feta expressament per dir on està el límit entre una situació d'aprenentatge i també us faria el mateix cap al revés, no? És a dir, una situació d'aprenentatge que s'allargui molt en el temps per tot el seu sentit. Perquè l'alumne ja no ni se'n recorda de per què va començar aquesta situació d'aprenentatge, ha perdut l'interès i ja per ell no... Això que us dic, tot ja recorregut, depèn també de l'edat dels alumnes. Els alumnes més grans poden tenir més capacitats de fer una situació d'aprenentatge llarga. Si tu a més tens recursos en què a nivell de l'aula tens recollit què és el que hem fet, amb mapes conceptuals, on estàvem, què és el que hem fet, cap a on anem, doncs això pot ajudar que els alumnes no perdin el fil. Però que aquesta situació d'aprenentatge, ni massa curta ni massa llarga, seria l'ideal perquè els alumnes la poguessin donar sentit per poder aprendre. Bueno, per què s'ha canviat el nom? Per què ara li diem situacions d'aprenentatge i no unitats didàctiques? S'ha fet també, igual que us he dit, que s'havia fet amb el tema dels sabers. Igual que us he dit, el saber s'ha canviat de nom amb els continguts per marcar l'atenció en dies que no és el mateix, i us he ensenyat alguns exemples. La situació d'aprenentatge el que sí que es vol fer és, si tu actualment tenies una unitat didàctica, que era la cèl·lula, que la tenies, ningú et dirà que la puguis continuar fent el temps que vulguis, però hauries d'anar donant passos perquè aquesta unitat didàctica cada vegada més estigui més contextualitzada, que no sigui la cèl·lula, sinó que siguin podrien ser les pandèmies, o podria ser un altre context en què els alumnes entenguessin per què estem estudiant les cèl·lules i que a més per ells, dintre d'aquell context, hi hagués algun tipus de desafiament. Fent aquest treball, hi haurà un moment en què haurem d'estudiar què és la cèl·lula? Sí. Hi haurà un moment que haurem d'estudiar o d'aprendre què són altres elements, què són els volcans, que podríem fer una llista llarguíssima. Sí, us he dit, els sabers no desapareixen. Aquella falsa dicotomia que havia abans és que entre les competències i els continguts, que alguna vegada s'havia arribat a dir, no, és que amb les competències, els continguts que serien els sabers actuals s'eliminen, és mentida. Això ja està més demostrat, més que jo sempre he defensat que era mentida, però que ara està demostrat per la recerca. Les competències sense sabers o sense continguts és que no se sustenten, són la base. Perquè un alumne sigui competent ha de tenir aquests coneixements, si no, no pot ser competent. Llavors, el que sí que se'ns proposa en aquesta situació d'aprenentatge és dir, donem importància a aquests sabers, però que aquests sabers tinguin sentit pels alumnes, que no estiguin descontextualitzats. És el que podríem dir que és el clic en el qual ens situen aquestes situacions d'aprenentatge. Aquí, si us interessa, hi ha algunes diapositives també que ho explica, i aquí al final hi ha una altra diapositiva, heu vist que n'hi ha unes quantes, no és que m'agrada ser pràctic perquè així després que cadascú utilitzi el que necessiti, ara o durant el que vulgui. Que hi ha, per una banda, és una web que es diu Com crear una situació d'aprenentatge, que hi ha diferents estratègies. És una web que està en construcció. Quan dic que està en construcció vol dir que aquesta web el curs vinent canviarà algunes coses, perquè hem après de noves. Estem treballant entre les centres de la xarxa i hem après de noves. Ara mateix veureu que té uns elements, però el curs que ve aniran canviant.
I una altra web, si a algú li interessa, alguns enllaços, que és que els companys del Servei Educatiu de l'Urgell han fet una maqueta de situació d'aprenentatge infantil, una de primària i una de l'ESO. Llavors, quan cliques, et surt també, està feta també en Google, i és el mateix que el del diari curricular. En l'apartat que et diu quines competències treballen en aquesta situació d'aprenentatge, en comptes d'haver-les d'escriure tu, cliques i et surt un desplegable amb totes les competències. El mateix amb els criteris, amb el saber, són models que estan fets per cadascun dels nivells per si us poden ser útils i ho han fet els companys del Servei Educatiu de l'Urgell. Exemple de situació d'aprenentatge, que és el que pregunto, educació infantil de moment no hi ha res, de primària aconseguim hi ha aquestes dues i de secundària hi ha aquestes 5, que alguna d'elles les hem publicat i ara mateix està en revisió. Per fer-vos amb la premura de publicar-les, les hem publicat. Hi ha algunes d'elles que quan te les revises dius aquí hi ha coses que hem de millorar i ho estem fent. O sigui que us trobareu que alguna d'aquestes potser torneu a entrar i està millorada. Però la idea és que amb el temps això no sigui... Aquesta mateixa tarda tenim una reunió amb un equip de mestres que de primària estan preparant 20 noves situacions d'aprenentatge, que és les que confiem publicar abans de que acabi el mes de juliol, i les tindrem aquí. Aprofito i faig spoiler i dir-vos que el dia 1 de juliol farem la jornada anual de la xarxa. Ja ho sé. És que el dia 1 de juliol es fa tot a Catalunya. Es fa a les cotxeres de Sants, esteu convidadíssimes. Aquí teniu, és la web, aquí també teniu l'enllaç, però aquí teniu les inscripcions. La manera, no sé si algú ha estat en una jornada anual? Vosaltres sí que ho estan? La manera com es estructura, hi ha una conferència inicial que aquest any ho farà la Ina Tarabini, no sé si us sona. Ina Tarabini, que és sociòloga i que és experta en temes d'equitat. Després fem una hora i mitja en què fem esmorzar i hi ha presentació de 60 experiències de centre i es faran pòsters per tota la sala, pots anar caminant i mirant experiències, preguntant. Aquest any a més també portarà el material. Després hi ha una taula rodona dels 6 vectors, en què ve una persona experta de cadascun dels 6 vectors, són docents, tots ells són docents, i després fem una mena de festa final, perquè és el juliol, per acabar amb música. Esteu convidadíssims, si teniu ganes de venir. Normalment la gent que ve surt contenta, aprèn i surt contenta, normalment funciona així d'aquesta manera. Al meu correu, si teniu qualsevol cosa, doncs si trigo en respondre-ho, disculpeu, però ho responc, Si veieu que passa a vegades hi ha dies que puc respondre el mateix dia. A vegades igual que vosaltres us passa, no us explicaré res de l'altre, però que no tingueu dubte de que us respondré, I per acabar, hi ha un vídeo que, a més de que també va bé per acabar una mica com un somriure, ho hem passat ràpid, que era aquell apartat de l'avaluació, perquè no donava temps, però sabeu que la recerca ens diu que un element imprescindible per aprendre és compartir significats amb els alumnes. O sigui, que l'alumne en tot moment tingui coneixement de què està aprenent i per què ho està aprenent. Perquè si no, és fer activitat per activities i al final allò no genera aquest aprenentatge que nosaltres considerem com a valuós. Llavors hi ha un petit exemple que demostra, no sé si tenim so aquí. Sí, aquí ja, suposo que serà aquest. Està connectat en principi, Sí. Si no és aquest ho... Ara sí, és verdad. Anem a veure. Compartir significat té el seu valor. A veure qui li diu a aquest nano que no tenen